Atención, que está en 3 o 4, top 6, ok, sabe, segura. No mola el... Tu que és amb el mòbil, fas el barbet, a veure si ets al costat, mires amb el mòbil, sembla que estigui allà. Gran, tu creus que amb aquell cos està tota la mitja porta? Bueno, si tant hi ha que no. Jo no m'ho crec, perquè... Hi ha molta gent allà dins. Bueno, hi ha molta gent, no sé la que hi ha, però també hi ha molta. Ara les maletes, no?, que has fet al barco.